I seguim aquí a Catalunya, marxem fins a Lleida, a la botiga Bo Shalom, perquè allà ens espera la Teresa Manet. Ja la tenim per aquí, veig que està aquí al darrere. Mira, la Teresa, ja m'està esperant. Ella és la gerent de la Fundació Ilersis, que ajuda a tots els col·lectius, i la tenim aquí, i fan paneres, em sembla que paneres que van més enllà d'un simple lot de Nadal, sinó que són molt més que un lot de Nadal. Teresa, bona tarda, benvinguda a la línia. Hola, bona tarda. Evidentment, les nostres paneres són diferents. Molt diferents. Diferents, Teresa? Per què, en aquest cas? Què ens oferiu en aquests lots de Nadal? Perquè les nostres paneres aporten sensibilitat, solidaritat i proximitat. A casa nostra treballem persones amb discapacitat intel·lectual i amb malaltia mental o risc d'exclusió social i fem des de les caixes de fusta que treballem tot l'any fabricant-les fins a que arriba les èpoques de Nadal i el que fem és oferir la nostra gamma de productes amb un catàleg molt ampli i divers que van des de detalls de 10 euros fins a grans paneres que porten incorporat productes d'alta qualitat i de molt valor. Són lots socials, els compren empreses i persones que volen sorprendre perquè, a més, els productes que nosaltres incorporem, quasi bé tots són productes amb història. Ho estem veient, són productes principalment alimentaris, però, com dius tu, d'alta qualitat, I dius que porten història. Quina història? Imagino que la que ens estàs explicant, D'entrada, estan fets, dissenyats, pensats i elaborats per gent especial, per persones que intentem que tinguin oportunitats a la vida, per persones que ens aporten transparència i ens aporten molts valors. Però, a més, els productes procurem que siguin aquells productes artesans o aquells productes que venen de les nostres contrades, de dalt del Pirineu, i que tots porten la seva petita o gran història, des dels seus elaboradors fins al producte en si mateix. Teresa, tot bé? Perquè hem sentit que es trencava alguna coseta, tot en ordre? Acabo de trencar una copa. No passa res, no passa res. No, diuen que això... Ja, però com l'has trencat? Si estaves quieta... No, amb les mans em bellugo. I estaven aquí l'equip preparant unes copes per fer un brindis de comiat d'aquest fantàstic programa i jo he tombat totes les copes amb la mà. Oh, quina llàstima. Estàs bé, que això és el més important. I a més veiem que això és una de les coses més importants, que molts dels nois i noies que vosaltres també assistiu i ajudeu, que estan en un centre especial de treball, també són els que fan les caixes, per tant, tot queda rodó, els productes d'alta qualitat i també fet per aquests propis nois que també ajudeu vosaltres. Sí. I molts dels productes també provenen d'altres centres especials de treball que fabriquen formatges, que fabriquen vi, mermelades, xocolata, i també els incorporem. I nosaltres amb els nostres productes propis, els carquinyolis, els nostres fruits secs, els productes que elaboren el nostre obrador, que és un obrador incipient, però que ens sentireu a parlar. I tant, quina enveja i quins productes. Bé, Teresa, no sé si encara queda alguna copa sencera, però marxem brindant, no? No sé si podem fer un brindis. Marxem brindant. Vinga, va. Si m'ho permeteu, crido a tots els col·laboradors que estan aquí. A veure. I que sapigueu que estem en una botiga amb cafeteria i tenim els clients aquí al nostre costat escoltant el programa i donant-nos molts ànims. Doncs vinga, brindem per vosaltres, que feu una feina excepcional. Per vosaltres, Teresa. I per la Fundació Ilersis. Per tots vosaltres. M'acosto. Molt bon Nadal a tots i a totes. Bon Nadal. Molta salut. Que vagi molt bé. Que bé, bon Nadal a principis de novembre. M'encanta l'esperit de la Aquí se t'han guanyat, a tu, Edgar.